fire blow in the night. Get ready to light up the sky, go! Amunt i avall de cop estem en un cul-de-sac. Estem cansats i farts del somni que mai es fa realitat. Aquest món només és una il·lusió fugaç, així que posem-nos seriosos, som-hi, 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 doncs. Som-hi, som-hi, doncs. Tira el llenya al foc, no deixis que la flama es perdi. El que ens fa moure així només pot ser la passió nostra. I tot el que el futur ha de fer és seguir brillant. Estem en un bam-bam mode salvatge, un ressonant bum-bum de 7 notes. Rin-rin, dirigim-nos cap al demà, que brilla fort. Estem en un bang-bang mode esclat, llença-ho al vol random aleatori. Bling-bling, brilla ben fort el diamant. Anem-hi, now we can fly high. Now we can fly high. Now we can fly high. Aleatori. Bling bling, direm del diamant. Jo és que tinc un problema, perquè aquí està l'objectiu i aquí és on jo em veig a mi. Llavors a vegades estic aquí, però se me'n va la mirada, sabeu? És com... Adeu!